Esta setmana complim un mes des que vam començar a recollir signatures per a la ILP per una televisió pública i en valencià. Des d'ací volem donar-vos les gràcies a tots els que ja heu signat i també als que penseu fer-ho pròximament. Moltes gràcies per el vostre suport. Sobretot, eixe suport és una defensa de la nostra llengua, dels nostres drets i de la nostra democràcia. Xavier Andrés és fedatari especial, ve de Castelló. Xavier, conta'ns com ha anat esta primera setmana de recollida de signatures en Castelló. La veritat és que ha anat molt bé, no? Jo mateix acabo de portar ara, crec que eren 35 plecs. La gent a Castelló està responent, com crec que a tot arreu del País Valencià, i ahir mateix vam estar a la Universitat Jaume I, vam estar un matí 4 o 5 companys de la tele, alguns companys també d'Acció Cultural, i vam replegar més de 400 signatures només ahir de matí. Jo crec que és una resposta massiva la del poble valencià, perquè realment no cal altra que respondre amb fermesa i amb la signatura de la gent per demanar que tornem a tindre la nostra radiotelevisió pública en valencià. Quin és el sentir que vos transmet la gent? Quina anècdota pot ser o comentari recordes amb més vivesa en aquests moments? N'hi ha de tot. Ahir me va sobtar molt en la universitat, en la Jaume I, que no feia falta anar a demanar-lo a la gent. Ells entraven, els xics, la gent jove entrava, sabia, en veure el logo, sabia el que es tractava i signaven massivament. Després molta gent, pues sí, lo típic, anem a fer-la, però anem a fer-la esta vegada bé, clar, l'hem de fer millor, perquè no, ens hem de lliurar de tota aquesta gent, i bueno, però jo crec que la gent que participa és perquè realment s'ho creu i perquè realment sap de la importància que té pues, el poder tindre una radiotelevisió valenciana en la nostra llengua i del fet de que malauradament som ara l'única comunitat lingüística a Europa que no tenim mitjans públics en la nostra llengua. Manel Castañeda, fedatari especial i coordinador de la recollida de signatures. Manel, què significa avui este punt en esta recollida de signatures a la qual encara li queda recorregut? Significa un primer test, valorar fins a quin punt la societat valenciana està responent i com està responent a aquesta petició per una radiotelevisió pública i en valencià. Les sensacions no podien ser millors. Allà on hem anat, a mercats, a carrers, a places, a actes, la gent ha vingut a firmar massivament. Ens falten mans per poder recollir totes les firmes que potencialment entenem que podríem recollir. Seria molt important que una futura RTV, que jo estic convençut que tindrem els valencians i les valencianes, nasquera amb el suport popular més majoritari possible. Significaria un missatge molt clar als polítics que representen i que han de gestionar esta tele en un futur, un missatge ben clar de quina és la voluntat real de les persones que han de representar i què és el que demanen. Esta televisió pública, quina importància tindria per a la nostra llengua i per a la nostra democràcia? Són molts els factors que, en la meva opinió, donen importància a una futura radiotelevisió valenciana. No només la llengua, la promoció de la llengua, que per suposat és un dels objectius fonamentals, però hi ha altres, hi ha vertebració territorial, hi ha cohesió social, hi ha possibilitat de que els diversos sectors socials puguen expressar-se de manera plural i democràtica aquelles inquietuds, reivindicacions que puguen tindre. Qualsevol societat moderna i més del segle XXI, sense uns mitjans de comunicació públics propis, és una societat muda i cega, emmudida. I una societat emmudida és una societat condenada a repetir errors del passat. Per tant, jo animaria a tot el món major d'edat i empadronat en València, Alacant i Castelló a que firme. Cada firma és una rajola, és una pedra, és un maó per a construir els pilars de la futura RTV. Bueno, Cristina Mollà, fedatària especial d'Elx. Anem a veure, com valores esta primera setmana? Bueno, jo crec que és un èxit espectacular, la gent està volcant-se en aquesta iniciativa legislativa popular, volen una radiotelevisió públiques i en valencià. Nosaltres, en les trobades, vam recollir prop de mig miler de signatures, o sigui, que és que va ser, la gent s'acostava, inclús quan volíem ells a replegar, volíem fer-se fedataris per replegar també signatures. I quin és el sentir general que tu has detectat en les persones que s'han arrimat a la mesa per a signar? Quines són les seues principals demandes? És el tema de l'educació, és el que més ens preocupa, l'educació en la nostra llengua. Els nostres fills no tenen ara cap oportunitat en no poder veure ni radiotelevisió valenciana que n'hi havia, ni TV3, no tenen l'oportunitat de veure dibuixos o programació infantil en valencià, amb la qual cosa jo crec que la tasca d'educació
que té una radiotelevisió públiques en valencià, això ara mateix estem orfes d'això i els nostres fills ho estan notant, no poden tindre accés a aquesta informació i dibuixos i, en fi, aquesta programació, no? Entonces, era molt específic d'aquest tema. I, bueno, i més que res també pues, comentaven, no? Perquè és que ara ja no mos fan cas, les notícies del nostre país no hi sent ja cap puesto i en fi, que s'animen, perquè jo crec que això és un servei públic, o sigui, no estem demanant una qüestió només per tindre gent contractada, no, és un servei públic del qual ens hem quedat sense res en el nostre país, amb la qual cosa fa falta, en fi, que s'animeu, que aneu a recollir signatures i que ho anem a aconseguir. Aquest debat s'ha de tornar a fer i hem de tindre el que ens mereixem com a ciutadans de primera que som, com a valencians, que és una ràdio i televisió públiques en valencià. I a partir d'ara continuem amb més impuls si cal. Vos recordem que signar la ILP és una mostra de democràcia participativa. Esperem que signeu.